No estan, no estan, no estan en el dret comparat, no hi són, el dret a decidir no hi és. Però l'hem creat nosaltres, és igual. L'emancipació de les dones no hi era, ja es va crear. Sí, bueno, però a veure, això és una altra cosa. El fet que no hi hagi antecedents, no hi havia penicilina i ara hi ha penicilina. No, però les dones, això no va ser...